La Unió de Pagesos és una organització professional agrària més representativa, de més del 50% del sector, i està present a tot el territori, a tots els sectors agrari, ramader i forestal, i el que aporta és el coneixement directe d'aquest sector, pot contactar de forma molt directa i molt fiable amb les seves problemàtiques i, per tant, conèixer de primera mà què és el que pot aportar. Precisament, com que coneixem aquestes problemàtiques, doncs podem traslladar directament a tot aquest sector a totes les novetats que hi ha, tota la transferència d'informació. A més, també contribuïm en què intentem impulsar línies de recerca específiques sobre temes molt concrets i en sectors molt concrets. I, a més, també intentem posar en contacte molts cops els centres d'investigació amb els propis productors i productores. El valor distintiu de l'EcoLab jo crec que és sobretot aquesta manera de treballar de molta participació, aquests models de canvis, de governança diferents, en què intervenen tots els actors que hi ha en el territori que permeten trobar solucions conjuntes que són molt més útils i molt més aplicables per tothom. Per definir Life Ecolab 50 en 3 paraules, definiríem amb possibilitat, futur i aprenentatge.